participar. Una primera part obligada d'agraïments perquè aquesta jornada portàvem molt temps preparant-la, pensant exactament el que volíem fer i per tant no només agrair-vos als ponents que hi heu format part, sinó també en Josep Lluís Claries que ens ha donat l'oportunitat de cenyir aquesta jornada de reflexió en aquesta feina prèvia que s'està fent amb la Convenció Sectorial del Partit, que això ha de desenvolupar aquestes conclusions finals. Agrair-te, Josep Lluís, la possibilitat que la JNC hi tingui un paper i que com a organització hi puguem fer aportacions. També gràcies a en Pep Soler, que també formes part d'aquest engranatge, conegut de la JNC i en vas estar membre, per tant també és bo que puguis tornar al que ha estat casa teva. Gràcies també a la gent de Serveis Nacionals pel muntatge. Oriol, no sé on ets, aquest era el primer repte, jo crec que has superat amb molta nota, també a l'Aina i en Roger. I evidentment Sergi, que has fet una mica la coordinació, Oriol també, i evidentment a tots els que hi heu assistit. Mireu, el marc general que nosaltres donàvem en una jornada com aquesta era, o ja ve definit en el que vam parlar en el Congrés de Girona, que era intentar que la JNC tornés a fer discurs sectorial, discurs de polítiques de joventut, considerant que tornàvem a ser joventut de govern amb totes les cometes que hi voleu posar. És a dir, que el nou rol de la JNC com a organització política juvenil també era la de donar suport a les polítiques del govern, però sempre amb un sí crític, per tant sent capaços d'analitzar què està fent el govern en cada moment i en paral·lel sent capaços de definir el nostre propi discurs. Per tant, un dels eixos que vam definir al Congrés de Girona era dotar-nos d'aquest espai sectorial de polítiques de joventut i que no només fossin les àrees de l'executiu nacional qui definissin aquest discurs, sinó que a través de les propostes de resolució i a través de jornades com la que fem avui aquí fóssim capaços de desenvolupar allò que n'hem dit la doble militància, que no és només la militància política en una organització com la nostra, sinó també aquesta capacitat d'imaginar aquest país lliure, però també amb una profunditat a nivell de model social i de model de ciutadania. Per tant, la jornada d'avui vam escollir dos eixos, la primera taula, com heu seguit, la d'ocupació i formació, i aquesta segona més de ciutadania activa, de participació, però la veritat és que en podíem haver escollit molts d'altres, perquè la profunditat, la transversalitat de les polítiques de joventut rau precisament en la capacitat que tinguem els joves de pensar el país en totes les seves dimensions i en tot allò que ens afecta. I als joves ens afecta tot perquè volem viure de manera plena el nostre exercici de ciutadania. Per tant, hem escollit aquests dos eixos. Això no vol dir que no n'escollim més en d'altres fòrums que puguem trobar, però ens semblava que eren bastant definitoris de la situació en què es troba la nostra generació. I a més, vam tenir una oportunitat molt interessant en el passat mes de juliol a través del ple de joventut que es va celebrar en el Parlament, per tant, possibilitat de fer aquest discurs de polítiques de joventut com a joventut nacionalista dins del que és el grup parlamentari de Convergència i Unió, i la veritat és que crec que va ser una bona oportunitat perquè fóssim capaços de definir aquest nou model i aquest nou llenguatge i engranatge que li volem donar a les polítiques de joventut. Evidentment ho anem fent cada mes en les comissions de joventut on hi podem participar com a entitat, a més de com a grup parlamentari o en el meu cas com a condició de diputada, però jo crec que el Ple de Joventut ens donava aquesta dimensió i aquesta centralitat que evidentment no vam defugir i que a més crec que és bo destacar i recordar els grans acords que vam aconseguir a nivell de joves, aquest model català de garantia juvenil. Estudiem d'una vegada per totes i posem en marxa el vot als 16 anys, que jo també m'hi vull referir després, tot el tema de la mobilitat i, evidentment, tot el tema de l'ocupació juvenil. Per tant, acabat l'acte d'avui, el que farem és confegir unes conclusions, que són les que aportarem en el partit i que farem arribar a través d'aquesta mena de llibre blanc o aquestes conclusions que s'han de poder aportar o que s'han de poder afegir en el que és el corpus teòric de Convergència Democràtica, insistint una vegada més que com a JNC, més enllà del relat nacional que hem tingut i que volem tenir, creiem que havíem de poder tenir aquest discurs generacional. Esbosso algunes conclusions, jo crec que són el punt de partida i que haurem de poder treballar una mica més, però del que s'ha dit avui aquí i del que és una mica el que ha defensat i el que hem anat definint com a executiu nacional.
La primera conclusió és que la nostra no és una generació perduda i aquesta frase me l'heu sentit moltes vegades, però jo no em cansaré de repetir-la perquè crec que en el moment complex en el que estem, la capacitat que tinguem els joves de reivindicar-nos en tot allò que tenim de bo, però també en aquelles coses on potser podem flaquejar una mica més, em sembla que és interessant que ho puguem fer nosaltres mateixos. El primer titular era, evidentment, reivindicar-nos com a generació i donar-nos i dotar-nos d'eines i de capacitat de fer les coses bé. Dit d'una altra manera, defugim el derrotisme, podem ser realistes amb la situació que tenim, però crec que hem de ser molt positius des de la perspectiva que tenim eines i que tenim reptes pel davant i que tenim ganes de sortir-nos-en. Una segona conclusió és que de cap de les maneres volem ser una joventut subsidiada, sinó que esperem que aquesta administració ens doni unes eines que ens garanteixin, evidentment, igualtat d'oportunitats i equitat, però que ens permetin com a persones desenvolupar-nos plenament. Com a joventut nacionalista sempre hem defugit aquest mètode simplement de, diguem, subsidiar organitzacions. Nosaltres entenem que el que se'ns han de donar són eines i a partir d'aquí deixar que siguem els joves els que ens desenvolupem a través de les nostres organitzacions en els àmbits temàtics que els quals haguem escollit, en el nostre cas la militància política i de país, però n'hi han d'haver, evidentment, moltes més. Tercera gran conclusió, el nostre compromís inequívoc amb la radicalitat democràtica i creiem, entenem que això incorpora almenys dues grans vessants. La primera és, evidentment, el compromís amb el dret a decidir i no podia ser d'una altra manera i en el nostre cas dret a decidir i aquest sí rotund en la consulta i en la possibilitat de construir aquest nou país. Nosaltres volem ser protagonistes d'aquest futur, de fet ja som protagonistes del present i entenem que si no ho podem fer a través de l'exercici de la democràcia, doncs això no s'entendria. Però aquesta radicalitat democràtica encara va més enllà des de la perspectiva de reivindicar aquest vot als 16 anys. Us he de confessar que la primera vegada que em van demanar l'opinió respecte a què havien de fer els joves als 16 anys, si podien votar o no podien votar, més enllà de la meva opinió personal, que evidentment la tenia, vaig buscar en el corpus ideològic de la JNC, per tant les ponències, les propostes de resolució, i la JNC no s'acabava de mullar de forma clara i definida. Jo crec que això ho hem treballat prou en diversos àmbits i per tant hi hem de fer una aposta decidida. Hi va haver una proposta de resolució en el Parlament en aquest sentit i per tant nosaltres com a organització una de les conclusions potents que hem de poder treure avui aquí és que estem compromesos clarament amb aquest vot als 16 anys. Amb 16 anys pots treballar, amb 16 anys pots voltar pel món i de sobres, et pots casar aquells qui volen, per tant, quin sentit té que no puguis votar? Per tant, és en el fons un exercici i un valor democràtic en un mateix. I aquesta radicalitat democràtica també té una tercera via en aquesta nova política i en aquesta nova manera que tenim d'aproximar-nos als joves. Probablement tots els que sou a la sala us heu sentit interpel·lats en algun moment per la ciutadania, gent, diguem, del vostre dia a dia, de dir-vos no considero que la política estigui, diguem, traslladant els meus anhels, els meus reptes, els meus problemes en el dia a dia, diguem, del país. Per tant, aquí tenim un repte i nosaltres, en tant que compromesos amb aquesta radicalitat democràtica, aspirem també a ser joves que en aquest moment estem fent política, per tant, mecanisme d'entrada, però també mecanisme de sortida i, sobretot, a ser joves que ens agrada la política i que la volem fer amb uns valors determinats. Per tant, l'honestedat, la proximitat, l'esforç o bé el positivisme. Per tant, canviem allò que no funciona, sense manies, i posem en valor allò que funciona, que malgrat alguns diuen que molt poques coses funcionen, us he de dir que n'hi ha moltes que sí que funcionen. Per tant, anem en aquesta línia. I la radicalitat democràtica crec que també es pot expressar en un quart punt, que potser té un espai més sectorial, però que és de plena actualitat, i penso ara en el tema de l'avortament. La possibilitat de les dones de decidir sobre el nostre propi cos, però també la possibilitat com a parella o com a projecte vital comú amb el que tinguem, de decidir sobre una circumstància que ens pot afectar al futur. Per tant, assumint aquesta part més sectorial, la capacitat que tingui la JNC de dir ens plantem davant aquesta regressió i ens plantem davant d'aquest plantejament que fa el ministre Gallardón, però que també fa un gruix de gent en aquest sentit i nosaltres evidentment hi combatrem
i ens semblava que era interessant això poder-ho dir des d'aquí. Insisteixo, des del valor individual de cadascú, però també des d'aquesta radicalitat democràtica de poder escollir en cada moment quina és la circumstància vital que vols viure. Un quart element, que avui no se n'ha parlat tant, en el ple de joventut se'n va parlar molt, però que és molt inherent en totes les comissions de joventut o en tots els petits actes que anem trobant, que és el tema de la mobilitat dels joves i de com aquesta generació s'ha de moure i ha de buscar oportunitats a fora, amb el que això incorpora i amb el que això representa a nivell de trajectòria vital i professional. La mobilitat ha vingut per quedar-se i jo crec que això ho hem de tenir tots clar i hauríem de ser capaços, o entenem des de la JNC que hauríem de ser capaços de donar-li la volta, de no veure-ho només com un moment o un espai negatiu, sinó de buscar els aspectes positius que pot tenir sortir a fora, formar-te, veure món, parlar idiomes, tenir experiència professional, conèixer altres projectes. El que hem de poder garantir, i aquí és on evidentment les polítiques públiques hi tenen un pes transcendental, és que aquest retorn maximitzi tot el valor afegit que has aconseguit a fora i que minimitzi l'efecte negatiu que evidentment ha de poder tenir quan estàs obligat a fer una cosa que potser inicialment no te l'havies plantejat així en termes vitals. Per tant, aquella frase que diu el nostre món és el món, crec que com a joves i en la generació que nosaltres formem part ens l'hem de fer nostra absolutament. Cinquena gran conclusió, i se n'ha parlat molt en la primera taula, l'eix formatiu, per tant, l'educació en tota la plenitud del sistema, per tant, formal i informal, i sistema universitari i sistema educatiu fins als 18 anys, obligatòria, postobligatòria i no obligatòria, eix d'aquest nou país. Per tant, un sistema educatiu on la llengua catalana estigui preservada com a llengua vehicular, i crec que té molt sentit avui tornar-ho a reivindicar després de la sentència i del Tribunal del TCJ, en el sentit de marcar per primera vegada aquest 25% de classes en castellà. Reivindiquem des de la JNC aquesta escola catalana en llengua i continguts, i no només a la primària o a la secundària, sinó en tota l'amplitud del sistema educatiu. No renunciem de cap de les maneres a un mecanisme o a una llei de la qual es va dotar el país, que és la Llei d'Educació de Catalunya, una llei que es va aprovar amb molt de consens, amb molta majoria. Recordo que més d'un 80% dels diputats del Parlament hi van donar suport. Una sola llei, mentre alguns pequen d'anar fent lleis que el que no fan és arreglar les coses, sinó que ho van complicant. Aquest país és capaç de dotar-se d'una llei d'educació i que a més és una llei que dona estabilitat i que, deixeu-nos-ho dir, el Partit Popular no va impugnar el títol segon, que és el títol que fa referència al tema lingüístic, en aquell moment, i en canvi ara ja està fent una batalla molt i molt important. Per tant, defensem també com a joves aquesta llengua catalana a l'escola, sense exclusions, el fet que parlar més idiomes evidentment ens obre el món, però sobretot preservant aquesta llengua catalana. Fomentem també un sistema educatiu que garanteixi les transicions, però jo us deia formal, informal, obligatòria, postobligatòria, per tant intentem que les transicions dins del mateix model educatiu es facin de manera senzilla, formació professional potent i prestigiada, un sistema universitari de proximitat, arrelat al territori, reivindicant una vegada més el tema de les beques, que sabeu que és una llarga reivindicació de la JNC, però sobretot un sistema educatiu, eix de país, que es posi al servei de construir, de generar ciutadans cultes, que al final és el que volem. I finalment, un aspecte més genèric és el del lideratge generacional, i això també ho esbossàvem en el Congrés de Girona. Nosaltres com a generació som els constructors del nou estat, i això potser sona una mica gruixut, però és que realment és així. La nostra no és la generació de la resistència. Alguns van tenir aquest paper històric en el seu moment. La nostra generació és la generació protagonista, la generació de construir aquesta nova Catalunya, entenent tot el que tenim i pensant molt bé el que volem. Per tant, això incorpora que tots nosaltres, tots els que som aquí, ens comportem amb actitud d'estat, de mentalitat de ciutadans d'estat. I això us adverteixo que no és fàcil, perquè incorpora una dimensió molt transversal, però crec que la nostra generació està preparada per assumir-ho, afegint-hi, evidentment, un punt de transcendència, un punt d'èpica i un punt de creativitat i de patriotisme
que no totes les generacions han tingut de la mateixa manera, sinó que les han tingut en diversos, diguem, matisos en funció del que s'han trobat. Nosaltres, avui a 2014, amb la possibilitat que tenim de definir aquesta consulta, de votar, som molt conscients de quin país tenim i de quin país volem. I per tant, hem d'estar, evidentment, en disposició de fer-ho. Defugim aquella frase que els joves no ens impliquem. Crec que un dissabte al matí parlant de polítiques de joventut és evident que podem demostrar que ens impliquem moltíssim. No tothom s'implica de la mateixa manera, tot té valor. Recordo un debat amb la gent de l'Ordit de si tenia més valor un tipus de compromís o un altre, o si el compromís social tenia més valor que el compromís polític. Fins i tot es plantejava com si fos una mena de cursa. Jo crec que aquesta no és una cursa, sinó que és un model complementari on cadascú, des del context en què es trobi, en què estigui més còmode, doncs evidentment ha de treballar, perquè al final i al capdavall l'important és el compromís, és el sumar i és el voler construir. Tenim com a joves més capacitat d'aportar capital social, precisament per la nostra condició de joves, i això també ho hem de fer, tots plegats, reivindicant el que us deia jo de la doble militància, per tant, podent explicar aquest nou país en el nostre dia a dia, en les nostres entitats, no només en la joventut nacionalista, per tant, fer-ho des de la perspectiva del catalanisme, però també fer-ho des de la perspectiva del servei a les persones. Vaig acabant i acabo amb una frase, abans de donar-li la paraula a en Josep Lluís Claries, una frase que vaig veure ahir escrita en una paret a Girona. I me la vaig quedar perquè era breu, però que deia coses. Deia la frase, diu, hem nascut per vèncer. I la veritat és que la lletra semblava o era probablement imputable a una persona jove, per tant la vaig caçar al vol. I he pensat, i crec que després del que hem fet avui aquí i el que significa i el que representa la joventut nacionalista en tota la seva trajectòria històrica, la frase era incompleta i crec que avui la podem acabar de construir, que és hem nascut per vèncer i per construir. Per tant, per fer aquest nou país amb un repte majúscul, amb tota la seva plenitud i tota la seva transversalitat, però en tot cas que segur que ens n'hem de sentir privilegiats per poder-ho fer. Per tant, gràcies per ser-hi avui aquí, per les vostres aportacions, una vegada més en els ponents, amb en Josep Lluís Claries i amb en Pep Soler. Josep Lluís, tens la paraula per cloure l'acte. Moltes gràcies.